pintar ángeles negros, pintor que pintas con Pero vais a ser, ¿eh? ¿Eh? Que vais a ser. Sí. Pero ella no viene ningún detalle. Era eso, sí. Ya enseño la película. Això són els altures. Això va gravar? Hombre, ahora. Està gravant? Això per YouTube. Això ho posa en YouTube. El Pintor 2. Pintor 2. Pintor 2.